Bé, la veritat és que molt bé. Clar, venim, no sé com, bueno, bé, sí, venim des d'un punt de vista del govern, no? I de Convergència, de molt d'agraïment a la gent de Molins de Rei per haver confiat en nosaltres, i nosaltres ho hem entès, ho vam dir des del primer dia, per dir-ho manera, del mateix dia de la nit de les eleccions, com una confiança en la feina com s'estava fent. Per tant, el que hem enfocat aquesta legislatura és d'una continuïtat en tot allò que considerem que la gent volia que anés bé, que sobretot és la bona gestió econòmica, el prioritzar tots els temes de la crisi, per tant, ajudar la gent que ho passa més malament, totes les polítiques d'ocupació, d'ajut a l'emprenedoria, i alhora sabem que hi ha coses que, ja ens vam comprometre a les eleccions, que havíem de millorar i que, a més, teníem ganes de millorar, com pot ser el tema de participació, de transparència, grans projectes de Molins de Rei de transformació que hem de continuar fent, i, a més, podríem dir, amb l'avantatge, jo crec, m'equivoco, depèn de tot cas la meva visió, que amb un govern que ja ens coneixem més, que a més ara té una miqueta més de força i més capacitat de poder tirar les coses endavant, també per tant més capacitat, jo crec, en el fons de diàleg també amb la resta de forces polítiques en aquesta nova situació, i per tant la veritat és que clar, comparat, i a vegades pot quedar raro, no? Però comparat amb l'inici de l'anterior legislatura, molt més, podríem dir, engreixats, molt més en marxa, molt més en velocitat de creuer i amb un govern que funciona millor perquè ens coneixem més i amb moltes ganes. Per tant, la veritat és que molt. En aquesta legislatura, la primera decisió en aquesta legislatura, clar, ara sí que m'enganxes així, perquè tu respon durant l'entrevista. És a dir, clar, depèn de com ho veus, no? Des d'un punt de vista, si és al principi del principi, que és les ganes de tornar a fer el govern, no? I negociar el govern, no sé si això és una primera decisió, entenent, no? Hi havia un govern que funcionava i mirava, diguéssim, fer la lectura que la gent creia que és el que volia, per tant, treballar perquè això fos possible, no sé si això és una primera decisió. L'altra, podríem dir que el primer gairebé que podríem dir així important, i que amb el Xavi, el primer tinent d'alcalde, i per tant amb els socis de govern, ens vam posar d'acord molt ràpid, va ser, bueno, fer una sèrie de reunions amb una sèrie d'ens supramunicipals, no? Com pot ser l'àrea metropolitana especialment, per ja encarregar-li la feina de tot el tema del que nosaltres hem considerat molt important en els propers anys, que és el tema de tot l'eix de la carretera, l'eix del Pi Margall i amb el Parc Pont de la Cadena, que ens comencin a fer una sèrie de feines, diguéssim, i de projectes, i que estudiïn tot, diguéssim, els tres projectes amb una continuïtat, podríem dir, diguéssim, intentant-ho amb una visió global de la ciutat, perquè entenem que són tres eixos que van connectats i que poden ser superimportants per als propers anys a Molins de Rei, per tant, creiem que és bo que hi hagi una visió conjunta d'aquests tres projectes, i per tant, va ser demanar aquesta reunió, i fer-la i fer l'encàrrec, sobretot també de que la part del Parc Pont de la Cadena i el Parc de la Carretera també fos participatiu, vam fer una proposta a ells de com ho farien ells del punt de vista de participació, va ser gairebé el primer que vam fer, conjuntament amb demanar hora una altra vegada, per enèsima vegada, a Renfe i Adif per al tema de l'estació de Molins de Rei, que la vam fer també, i malauradament el resultat va ser per enèsima vegada similar al que rebem, que és que hi ha els diners, els pressupostos, però que no avancen, però bueno, nosaltres seguim insistint. I l'altre també, en la línia del que sabem que també és estratègic per Molins de Rei, que hem de seguir insistint i que més o menys malauradament és una resposta similar al que vam tenir amb Renfe i Adif, respecte al tema de les rotondes i la prolongació del carrer del Pla en l'àmbit, la rotonda sobre el pont de la Nacional 340, la rotonda de la Gravera i la prolongació del carrer del Pla, que són importants des d'un punt de vista de l'àmbit del trànsit i la circulació de Molins de Rei, que també va lligat una part, podríem dir, el que dèiem abans de la carretera. Bueno, també, doncs fer aquestes reunions va ser de les primeres decisions que vam prendre, entenent que ja molt ràpidament volíem entrar en el que són projectes que no es fan de la nit al dia, sinó que els has de treballar amb temps i treballar-los bé perquè siguin d'impacte positiu a Molins de Rei. Ara, no sé si me'n recordo ara, no t'ho dic de debò, vull dir, segurament sí,
Segurament sí. Però no, és una decisió que no, no es va, vull dir, no, no va ser des, del, des de la primera nit allò, o el dia següent del resultat de les eleccions, sinó va ser conjuntament amb tot l'equip de l'anàlisi de, bueno, dels resultats i, de, i del que crèiem que era el que nosaltres consideràvem que era el millor per Molins en funció també de la lectura de les eleccions. Però això no, segurament no va ser el dia següent, sinó que sí que va ser, bueno, al cap d'uns dies d'haver analitzat amb calma i amb tot l'equip les coses. Jo crec que en positiu, ho he dit abans, amb més capacitat de diàleg amb l'oposició. I algú dirà, això és contradictori, s'ha de tenir una majoria absoluta perquè heu de tenir quan és menys necessari. Pues perquè jo crec, i això ho he dit, ho havia repetit altres vegades, és el fet de que hi havia moments que nosaltres havíem vist que l'oposició s'ajuntava molt fàcilment, a vegades només perquè tenia la capacitat de tombar el govern. No? I el fet de que ara no hi hagi aquesta, a vegades, aquesta, bueno, ho espero aconseguir-ho més normalment, és a dir, allò a vegades de que, mira, pues podem fer que el govern perdi una votació important, sinó intentar realment entrar en profunditat amb el tema, intentar realment negociar amb cadascuna de les forces polítiques, o amb totes en global, tema per tema. I el fet de que l'oposició no pugui ajuntar-se i tombar-ho, a lo millor farà, o nosaltres estem convençuts que farà que puguem tenir més capacitat ells de diàleg amb nosaltres, de fer aportacions, i nosaltres també tenim molt clar i tenim moltes ganes de tot el que fem mirar de tenir en compte el que ens diguin la resta de forces polítiques, encara que després, ja els hi hem dit, no ens vulguin votar a favor, però sí les ganes i de voler-los escoltar i tenir en compte el màxim possible les seves opinions. Si això fa que a més a més votin a favor, doncs estarem més contents, no? Però el fet aquest de que ens havíem trobat altres vegades, de que la possibilitat de realment allò, donar la sensació de que el govern no se n'en sortia, que el podien tombar, feia que de quines coses no es poguessin parlar amb la perspectiva del realment del que estàvem parlant i de com fer aquestes millores per un tema concret. Bueno, és a dir, depèn a vegades el tema, jo crec que en global de moment molt bé, moltes ganes tots de treballar, ens hem reunit amb, sobretot amb a part de l'inici quan vam parlar amb tothom, però sobretot amb les principals forces polítiques, podríem dir, de l'oposició per intentar, diguéssim, els grans temes que van sortir durant la campanya i durant el debat d'investidura que ells volien fer aportacions, doncs ens hem reunit per mirar de, bueno, marcar el clima i el calendari de reunions i compromisos per intentar que en tots aquells grans temes que cadascun d'aquests grups han marcat com a els parells els més importants d'aquesta legislatura, doncs mirar-los de tenir en compte i marcar els llocs de reunions pertinents i el clima pertinent perquè puguin fer aquestes aportacions. Per tant, de moment, bé, també se'ls veu amb moltes ganes de poder fer aportacions. Sí que és veritat que sí que pots notar allò, alguna sensació de, bueno, també volgués alguna part de duresa, poder per mi excessiva en algun punt determinat, però bueno, vull dir, en global realment jo crec que molt bé, i sobretot aquesta, en el que són els grans temes que van sortir en campanya i en el debat d'investidura, que els grans, sembla, els grups majoritaris de l'oposició volien opinar, treballant o intentant arribar a acord. Esperem que puguem fer-ho quan hi ha la voluntat de ser-hi. Jo no ho vaig notar, la veritat. No, la veritat és que molt bé. Jo crec que, o sigui, no sé si també és el fet de conèixer-nos, jo crec que la sensació és que el govern va millor que mai. La sensació és aquesta. És, aviam, sempre, per sort, això sí que hi ha coses que no vam parlar-les excessivament durant el nou pacte, perquè van funcionar bé en l'anterior, i les vam parlar, però es donava molt pel fet, que és que hi ha una sèrie d'àmbits que sabem que tindrem diferències nosaltres amb el PSC, i l'àmbit nacional és un dels que tindrem més diferències, però ens respectem que cadascú pugui, diguéssim, opinar, només faltaria, i alhora sí que és veritat que respectant també, i això sí que és veritat, i jo això sempre ho he agraït i sempre ho he dit, que el PSC en l'àmbit nacional ha marcat moltes vegades el seu perfil, però alhora respectant també la majoria molinenca, podríem dir, o de la vila, d'anar avançant cap a... Bueno, és a dir, que l'Ajuntament doni suport, doncs, a l'AMI, per exemple, i ells és veritat que poden no estar d'acord, però tampoc no bloquegen, no? Per tant, mentre puguin anar fent això, no, la veritat és que... Jo, el que has dit, bueno, no vaig tenir molt aquesta sensació. Pel tema del discurs de la diada, que va aixecar una miqueta... Sí, però jo ho entenc dintre... Bueno, jo, és que només faltaria, és a dir, que el PSC no pogués... És a dir, només faltaria que jo no pogués dir el que creiés com a alcalde, i només faltaria que si el PSC hi ha coses que creu que jo, en l'àmbit més, que no és estrictament Molins de Rei, pues pugui dir-la, perquè justament part del que ha fet que aquest govern pugui treballar bé
i funcionar aquests 4 anys és respectar justament aquestes coses. Aquí, ara tinc un tema de... Jo explicaré el que crec que puc explicar-vos en punt de vista del respecte a que teòricament això ho farem una roda de premsa, ho explicarem i respecte, per tant, també a tot el govern i, per tant, també als socis de govern i també a l'oposició que els hem explicat. Ja, justament, crec que va ser la setmana passada, no l'altra, que ja vam reunir els portaveus de tots els grups, i els hem fet un diagrama del desenvolupament del pla d'acció municipal, del com el volem aprovar. Ara estem fent en aquests moments, hi ha diversos moments, ara estem fent un moment de treball intern de polític i tècnic, des d'un punt de vista de que la base és el pacte de govern. Aquest pacte de govern sí que ja té un afegitó també, no? El fet de conèixer-nos i tot, que té molt més contingut i hi ha molt més detall de tot el que s'ha de fer. Per tant, la base del pla d'acció municipal és l'acord de govern per aquest mandat. Els 4 eixos, per tant, que nosaltres plantegem d'inici en el primer document que en principi farem públic per de començar a debatre, doncs serà la base molt, molt important, serà l'acord de govern. Ara l'estem ampliant amb les aportacions de les diverses regidories de l'Ajuntament, perquè el pla de govern, l'acord de govern no ho contemplava tot. Intentarem concretar el màxim possible el que serien els terminis fins i tot finançament, i el màxim possible, perquè això, treballar... I després la idea és fer una part, anar a treballar una part de participació, d'aportacions de la... fora estrictament de l'Ajuntament, i per tant una part participativa, podríem dir-ne, i després seguir el debat amb les forces polítiques i intentar-ho aprovar el març, el ple del març de l'any vinent, que és el compromís que hi ha entre les eleccions. Per tant, i llavors el compromís és més o menys dintre d'aquest any pugui haver un primer document públic per començar, la gent el conegui, pugui fer aportacions i sobretot poder-ne parlar amb la resta de grups municipals. Sí, una de les idees principals és aquesta, que pugui haver un... No, però no ho explicaré en detall perquè justament és una de les... és a dir, el que hem d'alguna manera explicar entre tots. Però sí, estem treballant en que també dintre del pla d'acció municipal pugui haver participació de la gent per diversos mecanismes. Bé, va ser realment molt emocionant. Molt, molt. És a dir, per mi és una cosa, ho he explicat, em fa molta il·lusió, no m'ho esperava tampoc. Vull dir, al final va ser... Allò, van dir primer si volien anar a la llista de Junts pel Sí, que per mi és super il·lusionant i a més em sembla un model molt, molt correcte pel que estem vivint, d'un procés excepcional de portar el país cap a la independència i el fet de que puguem participar també en coalició amb Esquerra Republicana i amb gent de la societat civil magnífica, realment, d'ells, clarament, no? Com l'ANC o Òmnium, però gent molt més independent, com pot ser el propi Lluís Llach, per exemple, no? Poder participar d'aquella campanya va ser fantàstic, a més a més, he sigut escollit diputat, que això ja és, per dir-ho d'una manera, és una cosa que sempre havia tingut molta il·lusió, però em pensava que mai es podria complir. I realment encara en un moment encara més important. Jo mai me n'he amagat, jo sempre el que em dedico a la política és perquè jo sempre he volgut treballar per Molins de Rei i he aconseguit un dels meus, segurament el meu màxim objectiu, que era ser alcalde, no era tant ser alcalde de Molins, sinó treballar per la gent de Molins, però ser alcalde, per dir-ho d'una manera, és la principal manera de fer-ho, i per tant molta il·lusió de poder ser alcalde, de poder, acabar aquests 3 anys i mig, ja una miqueta més que queden encara d'alcaldia, si tot va bé. Però a més tenim la sort de poder participar de la legislatura i del Parlament, que espero que porti el país a la independència. Per tant, és absolutament un luxe, i aquest primer dia estar allà, no? A iniciar aquella legislatura, estar en un lloc que és una mica raro, però que sempre he tingut la sensació de que és com allò de les pel·lícules, no? Quan vas a un lloc que has vist que ha rodat una pel·lícula, doncs no estaves allà i dius, hòstia, si això ho veia per la tele, no? I ara hi soc, no? Quan realment és una cosa, es pot explicar poc, les sensacions d'il·lusió i honor també que és. Jo espero que en positiu, no? Jo espero que afectin en positiu. És veritat que hi ha un tema de temps, que tothom segur que hi pensa, però és veritat que jo recordo que jo, a més, ja sempre, mentre he sigut alcalde, he desenvolupat altres tasques de responsabilitat. No només he tingut dedicació, mai he tingut dedicació exclusiva a l'alcaldia. El que sí que faré és que només faré d'alcalde i de diputat. Per cert, només cobraré de diputat, ja sé que ho he explicat moltes vegades, però sempre s'ha de recordar perquè és normal que causi sempre confusió.
Però jo crec que tinc la sensació de que amb temps, des d'un punt de vista de temps, és fàcilment combinable, encara no ho sé perquè ho he de viure, però per el que m'expliquen molts altres alcaldes que ho fan, doncs es pot fer. Hi ha altres que encara tenen moltes més responsabilitats i ho fan, i no ho dic de forma despectiva, sinó ho dic amb tot el carinyo. Si tenim l'alcalde de Sant Vicenç mateix, que a més de ser alcalde, diputat, a més de secretari general d'un partit, diguem que entenc que és possible fer-ho, i per sort, en aquesta legislatura també hi ha molts alcaldes i alcaldesses que estarem al Parlament, que jo crec que és molt bo. Al final, és a dir, jo crec que no tots ho hem de ser, però jo crec que hi hagi la gent que coneixem molt com funciona l'administració local, que és la primera que dona serveis a les principals problemàtiques i els primers a intentar i tenir la responsabilitat de resoldre les problemàtiques de la gent de tot el país. Per tant, que tinguem aquesta sensibilitat al Parlament és bo pel país i és bo pel Parlament. I a més, i per tant, jo trobo aquesta part positiva, es pot fer perquè n'hi ha molts que ho fan, i dos, jo crec que per Molins pot ser positiu perquè espero poder ajudar encara més a Molins de Rei des d'aquesta posició i poder defensar encara molt millor els interessos. Sí. Bueno, teòricament, en principi, per com funciona el ple del... Bueno, el funcionament del Parlament és en principi els dimecres i els dijous de forma gairebé plena. No em coneixes, està clar. La meva prioritat sempre és Molins i seguirà sent-ho. Partit o què? Molt bé, molt bé, de veritat. Sí? Perdona. L'hem vist en alguns actes junts i... Ostres. Jo mai he criticat a l'Oriol Junqueras, que consti. Sí, l'última entrevista que va fer nosaltres sí que el va criticar. Bueno, no, vaig dir una altra cosa, si vols, anem de recordar. Tu em vas preguntar no sé què del tema de si podia explicar-li el tema de l'ocupació i no sé què. I dic, almenys el problema, si vol ho podríem explicar, però jo vaig explicar que jo crec que ell no va fer res incorrecte, sinó que a la millor no venia, diguéssim, prou informat de depèn de quines coses. Va ser això, ja el vaig criticar de forma directa. I vaig dir això, que crec que és bo que a vegades diguéssim, llavors, i realment mai, i per això mai m'ha generat cap problema institucional, ni molt menys amb ell, i a nivell personal encara menys, la veritat és que un plaer i un honor fins i tot també poder compartir amb ell, i ho estem fent i treballant tots els temes de país i també del Baix Llobregat, que haurem de treballar també tots dos, perquè també és diputat de la comarca. Per mirar d'ajudar-nos a tots i a tots els pobles, però especialment a la gent de la comarca i del país, i a tirar endavant aquest projecte que és molt il·lusionant de portar d'aquesta transició que comencem, aquesta ja declaració solemne que avui mateix s'ha presentat i que és l'inici d'aquest nou país que esperem que faci que tots puguem tenir més qualitat de vida i funcionem molt millor. En principi, jo crec que espero que beneficiï en moltes coses. És complex, al final tot, teòricament el ser diputat et permet molt més facilitats, molt més contactes i teòricament molta més capacitat d'arribar al govern, que jo personalment ja la tenia, al final jo sempre ho he explicat, l'institut no és, el nou institut no és casualitat que estigui aquí. Sinó perquè jo he tingut una capacitat de poder arribar a una sèrie de gent i convèncer-los que Molins de Rei passi a ser prioritari. Teòricament, sent diputat, això s'ha de mantenir o pot ser un pèl més fàcil. Igualment, hi ha decisions que sí que això ho feia molt més com a alcalde de Molins i molt pensant en Molins i pels contactes que jo tinc personals de base de temps de treballar, és que el sent diputat que tinc responsabilitat sobretot a la demarcació de Barcelona i del Baix Llobregat i de l'àrea metropolitana, aquest aspecte que tu per exemple deies com el de la zona 1, és que és un projecte que siguem conscients, ho hem explicat, no és un problema, és a dir, no el resoldrem només per Molins de Rei, ni es resoldrà només per Molins de Rei, sinó que s'ha de resoldre justament a 18 municipis més. Per tant, sí que és veritat que els que estem, els diputats que estem en aquest àmbit i que pertanyem a aquests municipis, som els que haurem de treballar i apretar més perquè no hem de defensar aquesta àrea, jo sóc un d'aquests, perquè això es pugui produir el més aviat possible, perquè no és un problema, repeteixo, de Molins. I per tant, això és veritat que la visió de l'àmbit parlamentari que s'ha de preocupar de tot el país pot facilitar-ho, això és veritat. Jo pel que sé, és a dir, hi ha una sèrie de possibles, podríem dir, solucions i estan sobre la taula posant-se possibles solucions. Justament hi ha un tema ara, que és que hi ha hagut eleccions del Parlament de Catalunya, hi ha un govern en funcions que no té la capacitat de decidir això i per tant és veritat que s'està pendent del nou govern perquè totes aquestes possibles solucions que han d'acabar decidint entre primer el govern, però on entra clarament
l'àrea metropolitana i l'Ajuntament de Barcelona, que és molt important des d'un punt de vista en aquesta decisió, i l'àrea metropolitana especialment, en funció d'això, s'haurà de prendre la decisió, però és veritat que el govern, o sigui, l'únic que sí que sé és que el fet de que tinguem un govern en funcions fa que això s'ha d'esperar que hi hagi un nou govern per poder realment entrar a veure quina és la possible solució, quina de les solucions, que totes, totes passen perquè deixem de, diguéssim, de pagar com paguem ara, que és a la zona 2, és a dir, o que s'ampli la zona 1 o que es pagui per quilòmetre recorregut, d'aquestes possibles solucions i altres variants, que jo no les conec totes, només faltaria, quina és la que s'acaba decidint políticament com, i com es fan les diverses aportacions que hauria de fer el govern de l'Estat, l'àrea metropolitana, el govern de la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona. Això, mentre com que hi ha un govern en funcions, no es pot decidir. Bé, bueno, és que no t'ho sé dir, és a dir, és una decisió personal, que sempre ho he dit, és més un tema més des d'un punt de vista de, bueno, jo ho he explicat moltes vegades, d'intentar, bueno, és una decisió personal, però d'intentar, bueno, no carregar més el pressupost, que és veritat que això implicaria, doncs, uns 52.000 euros de capítol 1, diguéssim, que l'alcalde cobraria, però bueno, això és el de menys, és més per un tema personal de dir, sí, jo entenc que només s'ha de cobrar d'un sol lloc, jo he renunciat, vaig ser el primer en renunciar a les dietes a l'àrea metropolitana, ara per sort ho fan més consellers metropolitans, però fins a l'anterior legislatura era l'únic que ho feia, ara tampoc no cobro res per anar a assistir als plens, que això no ho fan la majoria d'alcaldes, jo entenc que s'ha de donar exemple, jo crec que pots estar, només faltaria, és a dir, jo per ser alcalde de Molins de Rei, doncs, a part de ser alcalde, som membre del Consell Metropolità, a més ara soc diputat, jo crec que pots estar a molts llocs, a més té el Consell d'Alcalde, no? Diguéssim, per fet de ser alcalde de Molins de Rei tens diverses representacions, algunes d'elles pots cobrar, jo entenc que només s'ha de cobrar d'un sol sou, bueno, és un exemple amb això, i trio aquell que considero que pot ser o diguéssim més correcte, i en tot cas jo crec que en aquest cas el del Parlament és el més correcte, i el d'alcalde, si pots no fer-lo, doncs perquè descarregues més el pressupost municipal, que sempre es vol descarregar-lo, perquè si pots fer altres coses no faré com altres alcaldes que feien això. Hi havia alcaldes que amb el seu sou el que feien eren beques, vull dir, no vaig amb aquest, vull dir, no descarrego, no diré què beneficia, no beneficia. És més un tema d'exemple, jo crec que és bo i s'està començant a fer per part d'altres càrrecs electes, i és positiu. En principi sí, jo ja, pues, estic, bueno, jo ja, diguéssim, estic intentant deixant-ho, diguéssim, m'han d'acabar de deixar, diguéssim, sí. És a dir, vol deixar-ho però encara no està formalitzat? Encara no està formalitzat, perquè com que hi ha congrés segurament d'aquí a poc, pues, potser he d'esperar, però bueno, diguéssim, estoy en ello. Bueno, això és el que hem comentat una part, tu m'has dit, les primeres decisions justament va ser parlar amb l'àrea metropolitana perquè ells ens comencin a fer propostes de com haurien de ser aquests espais públics, i els hem demanat que ho facin especialment pel Parpont de la Cadena i en el de la carretera, de forma participativa, que també ens guin per altres experiències que tinguin, de com creuen ells que ho fan. Nosaltres ho veiem, mal, inicialment, en què ens puguin fer dos, tres, bueno, jo espero tres o quatre o cinc projectes, amb els seus pros i els seus contres, amb els seus calendaris, amb els seus pressupostos, posar tants com ens puguin fer, per mi com més, vull dir, tampoc no en podem tenir 10, no? Però vull dir 3, 4, 5 jo crec que serien el nombre correcte, 2 crec que poder no, però bueno, important 2, doncs portarem 2, i diguéssim que la gent triï, fer els debats pertinents i fer les explicacions pertinents, i que llavors tothom del Molins de Rei pugui triar i el projecte que tregui més vots, per dir-ho d'una manera. Dit això, també en aquests moments la regidoria de participació, a més ho heu vist ara, no crec que ho heu passat, també està treballant dins del PAM, ja ho veureu, i dins també del que hem parlat amb la resta de forces polítiques, també hi ha tota la part del que podríem dir l'actualització del pla de participació, i també realment qui haurà de fer la proposta de com es fa la tria, serà la regidoria de participació, però més o menys sobre aquest model, que la millor l'àrea o la regidoria de participació, sobre això el que acabo de dir, a la menys faran variacions millors per enriquir el procés de participació. Hi ha coses que estem fent, no?, i que són la continuació, doncs, per exemple, en plans d'ocupació, ara d'aquí poc comencen, diguéssim, en menys de 15 dies, doncs comencen una sèrie de plans d'ocupació, ara justament aquest matí estàvem parlant de demanar-ne 7 més, que tot, si tot va bé, doncs abans de final d'any en començarem encara 7 més, per tant, molt la línia de plans d'ocupació, que és una de les coses que ens ha funcionat i ens va molt bé, i mirar de fer-ne més.
I després tot el tema, bueno, ja es veurà amb el pressupost, l'increment de les partides socials en l'àmbit de polítiques d'ocupació. Aquest any, 2016, anem amb aquesta línia. Llavors estem també treballant amb la línia a partir de l'any, bueno, si pot ser a partir de l'any vinent, també de ser capaços de poder treure encara més ajudes, més específiques, en funció de la part tècnica i de part del pla d'acció municipal que puguem aprovar, que també ens ajudin, diguéssim, la part tècnica de serveis socials, de com podem, si nosaltres el que creiem és, diguéssim, partides i, diguéssim, subvencions específiques pels col·lectius que ho estan passant més malament. Però bueno, l'altre dia vam aprovar un conveni amb una empresa que en la línia del que ja anem fent, doncs, per ajudar amb subministraments, això ja ho sabem. També, si tot va bé, jo ara no explicaré coses, però també estem treballant en fer coses també amb el tema dels pisos buits, no? Pues per poder, diguéssim, millorar tot el tema d'habitatge i polítiques d'habitatge, que això crec que en parlarem, no? Segur, de fer temes més polítiques d'habitatge. Tot seria molt, molt, molt en aquesta línia. Justament ho dic perquè tot té el seu moment, no? Jo crec que és a vegades respectar coses que, per exemple, la setmana que ve parlem amb l'oposició, bueno, i els hem enviat ordenances fiscals, no? Justament, i demà fem reunió amb l'oposició per explicar-los, i amb vosaltres farem una roda de premsa d'aquesta setmana mateix. No us hem convocat, però us convocarem aquesta setmana mateix per explicar-vos coses que venen relacionades amb això, les ordenances fiscals respecte als pisos buits. Deixeu, ho veureu. Molt poc, aquesta setmana mateix. Per tant, l'altre és, per què s'ha retrasat? Perquè no hem deixat de treballar i tampoc no és tan fàcil. És veritat que hi va haver un tema d'una carta que va sortir més d'allò, però nosaltres no hem parat de seguir parlant amb, bueno, fer feina amb la Comissió d'Habitatge, fer feina des de l'Oficina d'Habitatge i anar parlant amb les oficines, bueno, amb el que són les entitats financeres d'aquí de la vila, doncs, per anar parlant de tot aquest tema. I s'ha anat fent feina. A Molins de Rei també és veritat que n'hi ha molts pocs pisos buits d'entitats financeres. Dit això, estan els mecanismes i aquesta setmana mateix tindreu novetats respecte a això, perquè veieu que no hem parat de fer feina i en tot cas les mesures es van, diguéssim, fent una darrere l'altra i treballant amb això. Va. Ja, doncs que sí, podem haver fet, però entenc que és un tema que ens hem anat enganxant una cosa darrere les altres i ho farem ja, si no, no hi ha cap mena de... Jo perquè no els tinc molt frescos, però tampoc no són tan difícils, vull dir, són ràpids de fer i tenen fet i és un tema de publicar-ho ja. Bé, bueno, la multitud ja es veu, no? Jo ho diria molt bé, la veritat, i la sensació de... Bueno, que hi haurà un moment que veurem alguna cosa que no serà tan espectacular, no? Però tots vam poder veure que només va anar molt ràpid a partir de tornada a les vacances d'estiu i està anant realment molt bé, molt ràpid, sense cap incidència important i en principi el calendari com està previst i esperem, per tant, que vagi bé i es pot anar veient que molt bé. I el molí hem tingut aquí també, hi ha coses que passen, jo a vegades els períodes electorals afecten en coses i és veritat que el mateix període electoral de les municipals va afectar a l'àrea metropolitana, que és qui està tirant endavant el qui té encarregat i ha licitat i ha estat adjudicat el projecte de, bueno, perdó, això va ser el que es va retrasar i està a punt d'adjudicar-se, però està licitat i està a punt d'adjudicar-se el tema de la biblioteca. Per tant, molt breu, gairebé us podria dir la data, el que és la següent fase de les obres de la biblioteca comencen, és a dir, en principi és just a inici de l'any vinent, pues començarà. Va haver aquest retard per al tema de les eleccions municipals, el que fa és que també s'han de renovar una sèrie d'entitats, com són la Diputació de Barcelona o l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Llavors l'Àrea Metropolitana, com és normal, pues va tenir va quedar afectat el procés de licitació d'aquestes obres i aquest nou govern que hi ha a l'àrea metropolitana, doncs, que va tenir, bueno, també el seu diguéssim, període de constitució d'aquest govern, que va ser d'aquest nou govern que hi ha, que va ser llarg i va tenir afectacions, i una va ser aquesta. Un tema que es va... Però per tant, vull dir, no, és a dir, d'això, per tant, va dos mesos més tard del que nosaltres voldríem i ens agradaria, però no hem deixat de seguir-ho, i és veritat que no, a mi em sap greu personalment, doncs, perquè ens ha agradat ja, en aquest moment ja estarien començades les obres, però tampoc no puc, diguem, allò, no deixar d'entendre, doncs, que l'àrea, com li pot passar a l'Ajuntament de Molins de Rei, pot tenir aquests moments, podríem dir, de no funcionar tant amb normalitat i que tinguin aquest gap de dos mesos. És agradat que no l'haguessin tingut i nosaltres hem estat apretant, però bueno, vull dir, no diré ara, no, va malament, no, vull dir, en tot cas, són coses que poden passar, les obres, no hi ha res que vagi, vull dir, no es vol dir que hagi passat alguna cosa raro, no, tot va amb aquesta normalitat, amb dos mesos
de més del període que tenia sigut, perquè hi ha hagut aquesta aturada que va afectar, ja està. Avançarem un debat que tindrem aquest dijous al ple, no? Però al final és... nosaltres el debat sempre el fem contínuament absolutament de tot, però ho fem amb els mecanismes que nosaltres mateixos, el propi ple de l'Ajuntament de Molins de Rei aprova i teòricament els partits estem tots d'acord i a vegades demanem al govern que després quan són els partits de l'oposició no compleixen, no? Que és una, nosaltres tenim el pla de mobilitat aprovat i diu com ha de funcionar la mobilitat de tot el poble i per tant també del centre vila, que recordem que va ser aquesta mobilitat del centre vila la que no va generar consens perquè s'aprovés amb més ampli suport al pla de mobilitat. Es va aprovar el març d'aquest any, no fa ni un any, que ara, vulguem, no havent passat un any i havent passat unes eleccions que teòricament reafirmen diguéssim, la voluntat de la majoria de la gent en seguir un pla de mobilitat aprovat al març d'aquest mateix any, el que no pot ser és tornar-se a obrir una altra vegada un debat que teòricament ja està fet. Però, no, però el que a més en forma és el propi pla de mobilitat estableix com els grups polítics i tothom té la possibilitat de constantment anar fent aportacions i propostes per si decidim obrir-les o no, o com podem fer el debat per fer-ho, que és la pròpia Comissió de Mobilitat. I la veritat és que nosaltres, que ens ho demanen quan estem a... No? Nosaltres a l'oposició, si el govern, i vosaltres ho heu sentit, diem, anunciem alguna cosa abans que els expliquem amb ells, ens diuen que estem faltant i que els hauríem d'haver explicat abans amb ells. Pues, i que ho haurien d'haver portat primer a no sé quina comissió o la que toqués. I ho intentem fer, a vegades pues, no ho fem, perquè mira, pot passar. Però també t'agrairíem que l'oposició els plantejaments els fes on teòricament hem quedat tots que els hem de mirar de fer i a més amb la mobilitat, que és la Comissió de Mobilitat. Per tant, no creiem que s'hagi de debatre no creiem que el lloc correcte sigui que de cop i volta ens saltem la Comissió de Mobilitat i ens saltem el que ha aprovat el propi ple, i creiem que els debats s'han de fer quan toquen i on toquen. I per tant, a més, hi ha un, jo crec que hi ha un error conceptual important, que és que parlar de la mobilitat només parlant d'una zona de Molins de Rei és un error. T'equivocaràs sempre, perquè a la millor tens la capacitat de resoldre un carrer o dos carrers, però a la millor el que facis amb aquells dos carrers acabarà afectant negativament a tota la resta del poble. Per tant, la mobilitat, en la mesura que puguis, l'has de mirar de fer i afrontar, tenint en compte tot Molins de Rei, i per tant que plantegin un debat sobre un tros concret de Molins de Rei pot acabar sent negatiu o pot ser contraproduent. Per tant, nosaltres el que volem és que, com hem fet, és que tenim un pla de mobilitat que no té ni un, bueno, que només té 7 mesos, que per tant el que hem de fer és desenvolupar-lo, anar aplicant les mesures que diu, i qui tingui mesures noves les ha d'anar dient a la Comissió de Mobilitat, que és on tots hem quedat, que és on farem el debat, i després si cal l'aprovem al ple, però el debat abans i les propostes s'han de fer en la Comissió de Mobilitat. Però és que les guardioles no entra dintre dels casos que teòricament poden estar dintre d'això, i dos, no, perquè no és una adjudicació, vull dir, és una, bueno, espero que no, i estic convençut que no, perquè és una adjudicació que ha fet l'àrea metropolitana, que estic segur que l'ha fet absolutament bé, i teòricament no afecta en res, perquè no, vull dir, tot és correcte, és un procediment administratiu correcte, estic convençut que l'àrea metropolitana ho ha fet perfecte i que no hi haurà cap mena de problema. I si l'àrea metropolitana, que és molt remot, que ha fet l'adjudicació incorrectament, igualment ja, és a dir, no afecta el que és el propi desenvolupament de l'obra. Això té conseqüències en aquella administració o en els responsables tècnics o polítics que hagin pres la decisió de forma incorrecta, però no en el desenvolupament de la pròpia obra, perquè els mecanismes jurídics, diguéssim, garanteixen aquell tema, i com es rescabala una possible administració que algú hagi fet alguna cosa malament, hi ha uns mecanismes jurídics per poder-ho fer, però no aturant aquella obra que ja està fent-se i finançada. Però bueno, siguem clars, vull dir, aquesta adjudicació que ha fet l'àrea metropolitana, que l'Ajuntament de Molins de Rei no té res a veure, i que és veritat que, està molta gent doncs, vol aprofitar doncs, per fer rebombori, cosa que a mi em sap greu personalment, perquè al final el qui vulgui fer rebombori sobre això, el que no se n'està donant compte és que estem parlant d'una cosa que l'Ajuntament de Molins de Rei no ha participat en res, que entenc que el que volen és perjudicar, jo entenc, remenar sobre la meva força política, aprofitant que jo sóc alcalde convergent d'un poble, i barregen que hi ha una obra que està fent aquesta empresa en aquest poble, però és que l'Ajuntament no té res a veure, ni jo tinc res a veure en aquesta adjudicació. I per tant el que estan fent sense voler és perjudicar l'Ajuntament de Molins de Rei, perquè algú dient, no, aviam què passa amb aquesta obra que s'està fent a Molins de Rei, que hi ha aquesta empresa, aquest alcalde que és d'aquest partit, pot sense voler fer veure, o algú pot interpretar que l'Ajuntament de Molins de Rei ha fet alguna cosa malament, perquè és el que alguns persegueixen remenant això, quan l'Ajuntament no ha participat absolutament en res. Per tant, clar, al final, vulguem perjudicar a la meva força política,
a mi em sap greu, vull dir, jo crec que no tot val en política, em sap greu, vull dir, per tant, no tot val, no pots aprofitar que, no, jo que, com es diu, el tio, la peça va passar per via de dit, doncs aviam si rep no sé qui, no? Doncs, al final, qui es perjudica és l'Ajuntament de Molins, que no té res a veure amb això, és a dir, aquest procediment. Al final, és com si, és al final el que estàs posant en qüestió si l'Ajuntament de Molins de Rei ha fet un procediment administratiu incorrectament, quan no existeix aquest procediment administratiu perquè no és d'aquesta administració. I és el que sap greu en política. Quan parles d'això, digues, hòstia, sap greu que pots dir Rogassa que està fent això, està implicada en aquest àmbit, però intenta no posar l'Ajuntament de Molins, que no té res a veure. No? És això el que és important i el que em sap greu que algú veus que intenta remenar el tema. Em sap greu, perquè jo crec que la política no s'ha de fer així. És molt difícil, podria, és a dir, si, només podria arribar a afectar, que és molt complexa, si l'empresa tingués algun problema, podríem dir que és complexa, eh? Perquè una cosa és el que pugui fer l'administrador i l'altra és l'empresa com a tal, que com a societat segueix funcionant, però pogués tenir un problema, podríem dir que hagués de tancar, cosa que en principi no va per aquí, però vull dir, anant al cas més extrem, que t'ho diguis, i fins i tot que es pogués demostrar que s'hagués fet per part de l'àrea l'adjudicació malament, que estic segur que s'ha fet bé. Hi ha les mecanismes jurídics, una, doncs perquè automàticament ràpid l'àrea, amb molt poc temps, amb molt breu temps, pot tornar a fer una altra adjudicació de forma ràpida per un procés d'urgència, i a més si algú hagués fet malament l'àrea, que no ho ha fet segur, també igualment no invalida, diguéssim, que segueixi fent l'obra. El que fa és que llavors, qui sigui que hi ha fet algun malament, doncs pagar les conseqüències. Per tant, el que és l'urbanització, que al final entengues la pregunta que... No, com a molt podria, en el cas més greu, podria tenir un petit retard de 15 dies, però no més, no podria aturar-se ni quedar-se penjada per aquesta qüestió, que no és el cas, ni molt menys. A veure, i a més una altra força política, que és Molins Camina, no? Que també és, diguéssim, ha fet una nota de premsa també amb aquesta línia, o declaracions també amb aquesta línia, diguem, no? De que quedarà... Després parlarem de Molins Camina, però és una altra respecte cosa a les guardioles. Que, bueno, que no té a veure amb això. Però, bueno, jo fins aquí, i també és el que et dic, que jo crec que, jo crec que a mi, com a mínim, hi ha coses que no m'agraden de forma de com a mínim, fer política, eh? Vale? Que no comparteixo, com a mínim. Llavors és... Per què dic això? Perquè no, jo sóc molt respectuós institucionalment amb l'àrea metropolitana, però jo recordo que, és a dir, que qui tira endavant les guardioles i qui té la responsabilitat de fer l'urbanització de les guardioles és l'IMSOL, que depèn de l'àrea metropolitana, que són qui fan tots els processos administratius, però a més són els que ho han de tirar endavant. Ells ens garanteixen que tot va bé i quan es van començar les guardioles hi havia un compromís per part de l'IMSOL i de l'àrea metropolitana que això aniria endavant i aniria bé. I nosaltres, i no ens han dit el contrari, el nou govern de l'àrea metropolitana no ens ha dit que tingui cap canvi de voluntats respecte a les guardioles, ni, i a més pel que parlem amb ells, que no parlem d'avui mateix, jo ja el primer tinent d'alcalde, hem parlat amb el gerent de l'àrea i amb el gerent de l'IMSOL avui mateix, i tot va bé, tot sense cap problema, ni ens comuniquen que hi hagi res que pugui afectar el bon desenvolupament d'aquesta primera fase de les guardioles. Que recordem que té, aquesta primera fase té dos temps, 18 mesos d'urbanització, que és el que estem veient ara, i després 18 mesos més on l'IMSOL està compromès a fer, diguéssim, a desenvolupar la seva part d'habitatge públic, que són 3 blocs de pisos, i ells tenen previst anar-los fent. I això és la primera fase. Dintre d'aquesta primera fase, si volen, part dels privats, no tots els que tenen terrenys en aquesta primera fase d'urbanització, poden també començar a construir, però això ja és voluntari. Però dit això, per les converses que hi ha voluntat d'una part d'aquests privats d'anar a participar, no us ho garanteixo, no és obligatori, però podrien participar d'aquesta primera fase. No ho sabem segur, però en principi voluntat inicial la tenen, ja veurem si s'acaba complint. Però tot el desenvolupament de les guardioles són 7 anys. Per tant, els privats tenen aquests 7 anys per fer. I tampoc no és necessàriament, vol dir que s'acabi de fer tots els solars, perquè jo puc recordar, és així, si anem al polígon al Pla, que fa 20 anys que està acabat o més, encara hi ha parcel·les per desenvolupar per part d'algun privat, doncs anem a la granja, n'hi ha 3 per desenvolupar per part de privats. Per tant, una cosa és una urbanització i pot acabar passant que algun solar, pel que sigui, no es desenvolupi. I això, no, l'important és la part principal, que és la que està compromesa l'IMSON i l'àrea metropolitana i l'Ajuntament de Molins de Rei, en tirant endavant i anirem fent durant aquests. Però continuo. Dit això, és l'àrea metropolitana que... Jo recordo, perquè part d'aquestes forces que les són, algunes ha dit, que això hem creat alarma social fent aquest nota de premsa que tu feies referència abans, o altres com Molins Camina, que són Podemos, que també han dit que pot acabar sent les guardioles a un solar, jo els hi recordo que ells són part del govern
de l'àrea metropolitana. La meva força política no està al govern de l'àrea metropolitana. Jo tinc el respecte institucional i estic convençut que ho faran bé, perquè és el que a mi em traslladen, a més me'ls crec i crec que ho estan fent bé. I jo no tinc constància de que hagin fet cap canvi a l'àrea metropolitana respecte a les polítiques d'habitatge, que alguna d'elles afecti a les Guardioles. En tot cas, són ells responsables, com a membres del govern de l'àrea metropolitana, que són Esquerra Republicana i Molins Camina, que estan al govern de l'àrea metropolitana, no Convergència, que en tot cas, si hi ha alguna cosa que creguin que no va bé de les Guardioles, espero que ens ho diguin, però ja per lleialtat institucional. I per tant, a mi em sap molt de greu que partits polítics de Molins de Rei, que formen part del govern de l'àrea metropolitana, vagin, diguéssim, generant alarma social sobre una cosa que ells tenen més responsabilitat que jo sobre això. I que la que tinc com a alcalde, espero que i les informacions que tenim, i espero que es compleixin, però és que estic convençut que es compliran, i en positiu, perquè no em consta que canvien les polítiques d'habitatge de l'àrea metropolitana en global i menys respecte a les Guardioles. I per tant, si compleixen els compromisos que venen d'anterior govern de l'àrea metropolitana, és a dir, si l'actual govern, doncs Esquerra i Podemos, compleix els compromisos de l'anterior govern, no hi haurà cap problema a les Guardioles. Jo espero que no canviïn cap dels seus compromisos. Per tant, ells tenen més responsabilitat que jo mateix, o que la meva força política mateix. Per tant, espero que compleixin els seus compromisos, repeteixo. I per tant, no m'agrada que venguin escampant, depèn de quins rumors, sobre el que tenen. Dit això, nosaltres, alguns petits privats, però això ja ho sabem des del principi, que alguns d'ells participen en l'àmbit de la primera fase, sí que han de, com que cap d'ells per si sol pot desenvolupar una parcel·la, estan començant a parlar, o si són capaços de que algun dels majoritaris pugui comprar una part d'aquella petita, perquè per si sols, per el tant percent que tenen, mai podrien desenvolupar un edifici. Per tant, sí que hi ha converses entre privats, per veure com es pot dels petits, per veure com ho poden fer o per tirar endavant, o que siguin els grans que es quedin la seva part. Però això és normal, perquè s'estan començant a desenvolupar la fase. I sí que hi ha hagut una part, però això també passa habitualment, dels privats que estan intentant baixar part del que teòricament han de pagar de l'urbanització a l'IMSOL. Però indiferentment això si és així o no, és un tema de l'IMSOL, perquè és qui ha de pagar tota l'urbanització, no l'Ajuntament de Molins de Rei. Per tant, però sí que estan en converses respecte a això, però això és un tema que no afecta l'urbanització ni teòricament, sinó simplement és una cosa que sol passar, de que si poden pagar menys per l'urbanització, doncs millor per ells, podríem dir. Però això és un tema que no està afectant en aquest àmbit. Quan els privats desenvoluparan, tenen aquests 7 anys. A veure, el màxim que hi ha desenvolupament possible, teòricament, en tot el que hi ha, Molins de Rei s'arribarà als 32.000 habitants, més o menys, comptant les Guardioles totalment desenvolupades. No necessàriament tothom t'ha de venir al dia... La granja mateix, que és l'últim bar que hem desenvolupat, s'ha de desenvolupar en diversos temps i no es va omplir de cop. I les Guardioles està pensada en que sigui d'aquesta manera, que no s'ompli de cop, es anirà omplint. Espero, no, les Guardioles es fa perquè hi ha necessitat d'habitatge públic de Molins i perquè també hi ha necessitat d'aconseguir tancar el que és la trama urbana de Molins de Rei, perquè tenim el queixal entre dos barris que és això i comporta aquest habitatge. És l'últim gran creixement de Molins de Rei, per tant, que no sigui superràpid també és positiu per Molins. Vull dir que no li veig la part negativa en aquest nombre d'habitatges. El tema no és que sigui negatiu, no, el tema és que es creï un número d'habitatges que després no hi hagi demanda. Això és el que... Però, clar, però esteu veient, és a dir, a veure, qui vulgui omplir, igual que va passar amb la granja, que per sort no va ser així, qui vulgui omplir un barri d'un dia per un altre, no? I els números podien dir de Molins d'Energia, ho diuen, no? Jo crec que va absolutament equivocat, no està fet el barri ni estem urbanitzant la voluntat que estigui omplert en 3 anys, ni molt menys, ni en 7, sinó que estigui urbanitzat i es puguin anar fent els blocs de pisos determinats en funció de les necessitats que puguin. No volem que duri molts anys, però tampoc no volem que sigui de cop i volta, sinó que ara hi hagi habitatge públic que hagi de fer l'IMSOL, espero que després pugui haver habitatge públic que pugui fer l'Ajuntament de Molins de Rei, perquè a Molins de Rei hi ha necessitat d'habitatge. Nosaltres quan vam començar a fer les Guardioles va començar a trucar molta gent a l'oficina d'habitatge per apuntar-s'hi, i no volem que s'ompli de cop, i és l'últim gran creixement. Per tant, a mi si dura 7 o 8 anys aquest diguéssim, anar omplint les Guardioles, a més recordem que nosaltres la voluntat que tenim és que hi hagi
un gran, podríem dir, parc d'habitatge de lloguer públic, perquè un dels problemes que hi ha a Molins de Rei és la falta d'habitatge de lloguer i estem amb uns preus poder una mica per sobre de l'entorn. Per tant, estem creant això no per avui pels propers 7 anys, sinó jo el que vull, sempre ho hem promès així, és que hi haguin, no sé, espero 3 o 4 blocs de pisos públics de lloguer propietat de l'Ajuntament de Molins de Rei pels propers 100 anys. Bueno, potser els hauran d'haver renovat, no? Però vull dir, això espero que quedi per sempre. No estem fent un barri per omplir-lo en 3 anys, ni molt menys, o sigui que ens equivocaríem, eh? Sinó el que estem fent és tenir l'últim gran creixement de Molins de Rei, l'hem de fer bé i justament el que volem és que allà quedin, que no passa que no, malauradament no s'ha pogut fer gaire en altres llocs, suficients propietats de l'Ajuntament públiques per poder fer polítiques d'habitatge durant molts i molts i molts anys. Última pregunta. El que hi ha és que hi ha, és a dir, una part dels diners que nosaltres, és veritat, que hem d'acabar de cobrar diners, eh? S'ha d'acabar de cobrar diners, això és una cosa que és així, hi ha una part que com a tals no els cobrarem, però també hi ha una part de compensació, l'Ajuntament també ha de pagar per l'urbanització de les guardioles, perquè són com a propietaris, llavors hi ha una part que es compensarà. És a dir, nosaltres tenim, per dir-ho d'alguna manera, uns beneficis per les guardioles, però també tenim unes despeses, hi ha una part que es compensa. I llavors hi ha una altra part que s'haurà de cobrar, que en principi s'acabaran de cobrar quan s'acabi aquesta primera fase, d'aquí 2 anys i mig, més o menys. I una part, és veritat, que hi ha una part quan es va fer aquest primer conveni, que era una sèrie de compromisos i que sí que es van avançar una sèrie de diners, més de 3 milions d'euros, que una part important es va fer servir per pagar la parcel·la on s'està fent l'Institut actual de Molins de Rei. I que hi ha una sèrie de diners que encara falten, una part es compensaran pel deute mateix que té l'Ajuntament amb l'àrea i l'altra s'acabarà d'acabar, teòricament, de pagar, teòricament, quan s'acabi l'urbanització. En el projecte, no, és que no té res a veure una cosa amb l'altra. Clar, és veritat que ara estàs parlant, jo encara no conec el detall de la nota de premsa, però això és un conveni que teòricament es va fer, que no passa res, és a dir, es podia fer i era absolutament correcte i legítim, es va fer amb una sèrie de condicions i que s'estan complint més o menys, és a dir, anem fent variacions i algunes variacions si podem respecte al d'allò, però vull dir, no, a tot el de part aquesta dels diners respecte a l'Ajuntament, l'únic que afecta és la part que ha de pagar l'Ajuntament, però com que hem de rebre, l'únic és aquest acord de compensació, i ja està, és l'únic que, però no té cap efecte real sobre el desenvolupament de l'urbanització. Vale. No, i a més, vull dir, l'Ajuntament de Molins de Rei, ho dic perquè quedi clar, però vull dir, l'Ajuntament de Molins de Rei no té cap notícia que hi hagi res que estigui afectant el desenvolupament de l'urbanització, i la veritat, jo personalment estic sorprès que el partit que està al capdavant de l'àrea metropolitana, que és el responsable de tirar endavant el projecte de les Guardioles, sigui qui posi més dubtes sobre el projecte de les Guardioles. Jo institucionalment, i a més estic convençut, i a més avui n'he tornat a parlar, no hi ha cap dubte per part de l'àrea metropolitana. Per tant, si el partit que està al capdavant de l'àrea metropolitana vol tenir més informació o creu que les Guardioles no estiran endavant, vol dir o no està fent bé la seva feina a l'àrea metropolitana, o no es coordina amb els seus de l'àrea metropolitana, o està amagant informació a l'Ajuntament de Molins de Rei.